Durant aquests dies té lloc a Berlín Fruit Logística, la fira hortofructícola més important del sector, on tenen presència al voltant de 90 empreses valencianes. En la seva visita a aquest certamen, el president de la Generalitat, Ximo Puig, ha manifestat que ha enviat una carta al comissari europeu d'Agricultura i Desenvolupament Rural, Phil Hogan, en la qual li ha proposat la creació d'un observatori per a fruites i hortalisses. Este observatori europeu significaria que en tot moment hi hauria ja un control estadístic i un control real sobre el que són les importacions, les exportacions, la qualitat d'aquestes transaccions i, en definitiva, aquest observatori donaria compte exactament a temps real de com està en aquests moments evolucionant la situació dels mercats que en un moment determinat poden ser negatius per als nostres cítrics o per a les nostres hortalisses en general. L'organisme funcionaria de forma anàloga a l'Observatori Europeu del Mercat dels Productes de la Pesca i l'Aqüicultura i permetria, entre altres coses, potenciar la transparència en casos com la possible aplicació de la clàusula de salvaguarda. D'altra banda, Puig ha anunciat que ha enviat una altra missiva a la comissària europea de Comerç, Cecilia Malmström, per a fer-li arribar la voluntat d'actuar a favor de la lliure competència, però sense faltar a la igualtat de condicions, incidint en l'àmbit fitosanitari. El president també ha assenyalat com a principal repte del sector estar ben posicionat en el cor de les exportacions i ha destacat que el 80% de les exportacions espanyoles tenen com a destinació països europeus.